Aquest 1 d'abril, milions de persones no podran pagar el lloguer. Com la pròpia pandèmia del Covid-19, aquesta és una conseqüència previsible d'un sistema que mai ha estat pensat per garantir la nostra seguretat. Ja fa temps que lluitem per tirar endavant, sobrevivint de nòmina en nòmina. Ara, afrontem la malaltia, quedar-nos sense feina, el desastre. Però juntes podem sortir-ne d'aquesta. Des del mes d'abril deixem de pagar els lloguers i les hipoteques i defensem a tothom que no pugui pagar. Per què hauríem de seguir engreixant les butxaques dels rics quan tantes de nosaltres estem necessitades? Els bancs i els rendistes no haurien de seguir guanyant diners amb les nostres llars quan nosaltres no tenim mitjans per guanyar-nos la vida. Això és de sentit comú. El govern protegeix els grans negocis i empresaris. I ens toca a nosaltres tenir cura les unes de les altres. Parla amb les teves veïnes, formeu xarxes veïnals, identifiqueu els punts calents del barri, discutiu tàctiques, sigueu creatives, prepareu-vos per aturar desnonaments. Quanta més gent siguem, més segur serà per tota. Juntes podem desbordar els jutjats i les comitives que defensen el privilegi especial dels rics. El virus amenaça les nostres vides, però també amenaça l'ordre social que ja ens estava fent la vida impossible. Juntes podem sobreviure'ls a tots dos. Aquest abril no paguis el lloguer i digue-li a les teves veïnes que tampoc paguin.